The very day I hit the town of Walton, I walked right into a smoldering drama. La Biblioteca de la Bòbila segueix amb el cicle de cinema negre dedicat a Otto Preminger. Aquest divendres es projecta Àngel o Diablo, un film del 1944 amb un protagonista que arriba per casualitat a un poble desconegut on comença a freqüentar un bar que té com a principal atracció una vella cambrera. There's nothing in it for you chasing around like this. You ought to go home. No. Why do you waste your money on a guy like me?